nosaltres aquest producte normalment en tenim amb estoc. Quan vam tornar al confinament teníem una mica i fins que el vam acabar. I entremig del confinament ja vam fer una mica de previsió de material per si de cas hi havia una forta demanda i actualment el tenim tot entregat i estem esperant més material. Ara mateix devem tenir entregades unes 120, però perquè no tenim més material. Pendents d'entregar tenim unes 300 o alguna cosa més i ara estem restant a l'espera del material. Normalment són petitetes empreses o botiguetes o després estaments, atenció al client d'ajuntaments o organismes públics normalment, però molta botigueta també.